Hola, em dic Hellrogue i anem a continuar aquest Dead Island, que ens vam quedar aquí a mitges d'una missió, bueno, que vam fer la casa aquesta, que hi havia un senyor aquí que volia entrar aquí i, bueno, Name's Harlan. té una missió. I'm an airline pilot, and I was staying at the hotel. I was on my way to the airport, and this is as far as I got. So for now, the shack will have to do. I got food, I got water, but the only electricity comes from a gas-powered generator. I need more gas, and otherwise I'm gonna be sitting my ass in the dark. Eventually the situation will settle, but until then, you think you could help me out? Bueno. Now down the hill is a gas station. You bring me 2 cans of gas and I'll pay you for it. Vale, aviam, senyor. Aquesta missió és de les que es poden repetir, no? Necessitat de fluido. Ah, doncs no, és secundària. Aviam, tampoc és que estigui molt lluny. Podem fer-la en un moment... Oh, no. Ja la faré jo, Massa secundària per... Esto. Anem a fer aquesta. Anem a fer la principal. I ja està. Ja tenim una caixa de suc. Hem d'anar a buscar-ne una altra. I aviam si no passa res de dolent. Per exemple, aquests dos zombis d'aquí que me'ls he trobat pel mig i me'ls he carregat. És que estaven al mig. Aviam, amb calma, que si no m'estampo, ja sabem que no malament que se'm dona molt bé en aquest joc. Cotxes de policia. I a sobre zona. També de baixada. Pali! Vale. Anem a fer neteja. Puc passar per aquí? Sembla que sí. D'on ve aquest so? Ah, ve de dintre. Em sembla que no em fa falta entrar allà dintre, així que, bueno... Ah, que bé, no puc entrar. Ostres, llavors per anar... Ai, mira! Guaita tu! Si em podem... Vale. Anem a fer servir una cura. Hi ha bidons aquí. Tremendo. Doncs aprofitarem a fer la missió de l'altre tio, també. Ah, i això és per apagar allò. Val, doncs anem a buscar un altre bidó primer. Que així per lo menos aquella missió la tindrem començada. Problemes, però, que s'ha de caminar. Hòstia, noi, en sèrio? Pensava que tiraries més. Bueno. Ai, quina tensió, tu. Em quedo callat per la tensió, perquè és que no, ni ho faig a posta.
Anem a deixar això aquí. Aquest. Ho deixem aquí. I tenim un espai allà per posar l'altre vidre. Ara haig de donar la volta un altre cop. A lo millor aquesta part s'està fent avorrida, no? T'imagines que hagi de pujar per aquí en comptes d'anar fins allà, desactivar l'electricitat i fer el que sigui que s'hagi de fer? Estaria graciós, Perquè vaig a fer-ho ara. Això continua engegat. Allò no s'ha obert. Què se suposa que he desactivat amb això? I no puc tornar a activar, tampoc. What we got here? Aviam, anem a veure perquè... Guaita tu, n'hi ha una allà dalt. Pues no sé què se suposa que s'hagi de fer, però anem corrents. Vale. Abans no m'ha matat, no m'ha fet això. M'ha fet mal, però no m'ha matat abans. Aviam, un moment. No, això s'ha quedat igual. I com es desactiva això, doncs? Ah, que podets anar aquí darrere. Es pot anar per aquí, no? Ostres, tu. I per darrere? Donant la volta per aquí puc arribar allà? Sí, sembla que sí. Així no haig de fer la volta per tot allò. Doncs, quins crits, com espantes. What's in here? Aquí. Aviam per aquí dalt. No sembla, no? Què punyetes haig de fer? O serà que haig d'entrar aquí d'alguna manera i no ho estic veient? Aquí parkour no se'n pot fer. Almenys no de la manera habitual. Vale. De moment ja m'ha entrat. Ja és algo. Aviam. Allà no es pot pujar i aquí s'ha d'obrir a la força. I a la primera. I em sembla que n'hi ha més d'un, de matón. Ah, no, ja hi ha un zombie normal. Que xulo, tio, què passa? Ah! No hauria d'haver fet això. Ostres! Se'm compliquen molt aquests tios. A sobre està l'altra cosa. Ostres, tio, de manera, està com. Ah, i ara sí que veus, no? No, però si m'estava apartant. M'estava apartant, tio. Cago en Déu. Que si no em mata. Però mira ja... Ostres, tu, que bocau. No és mal que el prota és immune. Que pedazo bocau.
de cagar. Carai. Collons, com aguantava aquest. Va engegar la llum. Aviam, aquí hi ha més gent. Amb Tito, sisplau, al costat. No, sí, ja me l'anava a menjar, ja. I no em queda molt diguint, no sé què. Oh, menos mal, he pujat de nivell. Unos trucos del oficio, alcance nivel 10. Ja em donem els diners a pujar de nivell. Què tenim? Ostres, és veritat, tenia la fúria i no l'he fet servir. Anem a... És que no sé si vull desbloquejar coses o pillar coses. Los componentes son tu instrumento favorito de destrucción. Hay órganos componentes y posteriores tienen una cantidad de probabilidad de... Puedes pisotear cabezas. Em sembla que sí, anirem posant punts a això i anirem desbloquejant primer tot l'arbre i després ja anirem fent coses. En fi. Tu què? A dormir. Apaguem l'electricitat. Vale. Ja pot treure això. No cardis que en venen més. S'ha escoltat algú. I no m'ha fet gràcia. Apaga la ràdio. No vull soroll. Mira tu, els 2 bidons de gasolina. Anem a arreglar coses. El bat aquest el vull arreglat. Val. Puc crear un bate con clavos. Cosa que farem amb l'ordinària. No, perquè amb aquests podem fer servir un que sigui més potent. Crear. Al crear les coses, les modificacions perden resistència, amb la qual... durabilitat, amb la qual s'han d'arreglar un altre cop. Això s'ha d'anar en compte. I ja que hi som, podem millorar, no? O què? Sí, anem a millorar. Total, només tenim 500 i pico pavos. O sigui, 100.000 i pico pavos. Val. Ja tenim pala con pinchos, con clavos. Aviam, aquí veníem a buscar una caixa de fruites, en teoria, no? Ah, no. I... com arribo aquí dalt, doncs? Com arribo aquí dalt, tio? Perquè així com a tal no es pot fer parkour en aquest joc. Vale, potser, si ho faig bé.
No, s'ha de pujar per allà sí o sí, però com? Hi ha d'haver una manera d'apagar aquesta electricitat. Ostres, tu, quin espant! Quin espant, tu! Estarà per aquí, lo de l'electricitat? O què? És que hi ha un cable que surt d'aquí. No? No, això no és un cable. Ostres, estava flipant ja molt fort. Però... Però com pujo allà, doncs? Perquè això ja està desactivat. Llavors què? Ja no fa mal? No, sí que fa mal, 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 sí que fa mal. I tu a callar, que t'escolto des de fa 2 quilòmetres. Pesau. Hosti, noi, però en sèrio, com faig això? Hauré d'anar a mirar en sèrio un vídeo de YouTube per saber com fer això. Com es nota la millora, tu? Vinga, a pasta fang, nano. Ui, què vas? Allà que et quedes. Hauríem d'entrar allà. Ui, menja, menja. Menja, que falta vida. Encara que tinc una passiva de que em recupero vida, però bueno, millor si vaig amb la vida al 100%. Suposo que s'entra, no? O no. Poder són uns vidres molt nets. Val, no, sí que s'entra. Anem a agafar... Ui, xerra circular. Ja sabem què fer quan anem allà. A la... d'això. Ostres. Vale, tremendo. Deixa això aquí. No sé per què he fet això. Anem a agafar... Hòstia, mira, tu n'hi ha més aquí. Ostres. Clar, ara haig d'obrir aquesta porta i què? Vindran? Ja s'escolten. Anem a agafar-ne una. La deixem tirar d'aquí, no? Mentre no vinguin podem anar avançant fins al cotxe, ho deixem anar al cotxe i ens en anem d'aquí a completar la missió. I apaga la llanterna. Me cago en... Tu per què has crepat? Prendre pel sac, saps? Ai, a sobre m'he deixat la caixa aquí. No s'entera. Si és que sóc un ninja, tio. Sóc la Tori el ninja, tu. Val, ja podem tornar. Si no em quedo enganxat millor. Em passarem primer per al senyor aquell que tenia la missió d'anar-li a portar 2 bidons de gasolina i després tornarem a la base que necessitàvem els sucs. Ai.
Quina missió més tensa i m'estampo contra un cotxe. Tremendo. Aviam. Menos mal que aquí no em poden treure el carnet de conduir, perquè tampoc ho tinc. Coi, m'equivoco de controls tota l'estona. Aviam. Hell, you might find something else worthwhile in there as well. I... 2. Estava mirant a veure si venien, però no venen. Menos mal. Vale. Cool beans. They should keep the lights on for quite a while. Here, take some cash. Ain't doing me any good here anyway. No, i a mi només em serveix per fer millores en els Got defenses. another idea for you. És una d'aquestes missions One of the repetitives. best ways to take out one of them infected freaks is to set the sumbitch on fire. They turn into crispy critters, and that is fucking it for them. I can make a couple Molotovs for you with the gasoline you brought me. You can take out a couple of those bastards at once. All I need are some empty bottles, and if there's whiskey in them, hell, that's even better. Vale, i aquesta deu ser una altra de repetir. Bring me a couple bottles of whiskey or grain alcohol or anything like that, and I'll fix you right up. I'm not going nowhere. Get me a couple bottles of whiskey, and I'll make you Molotov cocktails. Sí, ja. Vinga. Anem a tornar a posar la missió principal. Sí, és d'aquestes que les pots repetir. El Bebidas Fuertes i el Muerte por Trago són el mateix. És de... Bueno, de que fan còctel Molotov. Donen 100 i aquest dona 1.000. Per donar-li les ampolles d'alcohol, aquest dona 1.000. En canvi, aquests donen 100 i el còctel Molotov. I aquesta dona 100 per donar-li aigua. Anem a fer la missió principal. I just need a couple bottles. Que queden 7 minuts de vídeo. I se me'n va tot el rato el control en el cap a Borderlands i joder, títol, que el cotxe no es condueix amb la càmera, que es condueix amb WSD. Ai, quin mal que fa jugar a videojocs. Epale, crec que m'he equivocat de camí. De fet, sí. De fet, sí que m'he equivocat de camí. Au. M'he fet mal al cul. A veure. És per aquí. I cap aquí. No em porto aquell pel davant perquè està al mig. Vale. Una mica... anava a dir... de mica en mica li vaig pillar més soltura a conduir, però no... Fora tu. M'estampo igualment com sempre. Guess we're done here. A veure com continuarà ara la història després de portar-li unes caixes de sucs al senyor Sinamoi. Estava posant el pandero la senyora, la veritat. M'hi hauré fixat jo perquè sóc raro, però estava posant el pandero. Aviam, anem a sortir. Anem a portar una caixa. Ah, sí, i abans que se m'oblidi haig de fer una d'aquelles. Vale, les haig de deixar aquí, les caixes. Anem a fer un bat d'aquells amb serra. Crear destripador. Bate de béisbol castigador, que em sembla que deu ser el més fort que tinc. Vinga. Ara l'arreglem, que
El bate de béisbol hemorràgia. Preparar-se. I anem-lo a millorar. A tope. No, aquest. No ho fer, No, així. Vinga, ben maco. Ai, espera. Que me n'oblido d'equipar-lo, que l'última vegada no el vam veure. Mira, tinc un altre espai nou. Anem a posar-lo aquí. Tremendo, no me n'havia ni donat compte que tenia espais nous. I aquest martell? Tremendo. Aviam. Anem a la llum. Tremendo. Bueno, anem a continuar. No es pot fer res, mentre portes alguna cosa. Però res de res. Anem a deixar això. Val. I ara hem de pujar. Això sí, només el trauré quan toqui. ¿Cómo que batería del dispositivo baja? Aviam, deixem-ho mirar un moment perquè això... Se m'ha desenxufat. Ostres, vale, anem a fer... Acabo el capítol ràpidament i miro a veure què ha passat perquè se m'està acabant la bateria del portàtil. Thanks, mate. I was losing hope. It's just what I was hoping for. Val, doncs... Espero que us hagi agradat i fins al segon capítol. Bye!